Ja s'han dit moltes coses, però crec que encara en podíem dir alguna cosa més. En primer lloc, ja vam dir-ho també a la comissió informativa, doncs agrair, em sumo als companys que ja ho han dit en aquest moment, a la tasca que sabem que serà sobretot per lo urgent, fora d'hores, per arribar a terminis, de tot el personal de l'Ajuntament que s'hi vegi implicat, que estem convençuts que ho fan de gust, perquè precisament són aquelles coses que reporten totes elles alguna millora o millores importants pel ciutadà. Amb l'ampliació de plantilla, tant de bo tinguéssim resolt el finançament municipal i poguéssim ampliar la plantilla per haver de gestionar aquest pressupost cada any. El problema és que ens passaria com aquestes empreses que deia el senyor Safontria abans, si contractéssim personal per gestionar això a l'Ajuntament, l'any que ve, si no tenim aquest finançament, tampoc els hi podríem donar aquesta feina. Per tant, de tots aquests projectes, que nosaltres també és evident que també voldria dir que nosaltres no hi hem pogut participar en l'aportació d'idees, sinó que vostès ens han dit quins havien decidit tirar endavant, i per tant això també crec que s'ha de remarcar. Ens sembla que hi ha algunes coses que val la pena que diguem. La primera, l'impacte que tindrà això sobre l'atur, crec que valdria la pena calcular-ho. Sabem que per raons de temps segurament no s'ha pogut fer, però esclar, mirant el personal que cada fitxa pogués necessitar, tampoc se sap si serà de nova ocupació. En tot cas, estem segurs que això continuarà, serà en aquests moments una pastilla d'oxigen, una pilota d'oxigen per moltes empreses que se les pugui contractar, i per tant, com a mínim no anirem a restar, i segurament sí que anirem a donar una mica d'ocupació durant un temps, mentre esperem que l'economia pugui rearrencar d'aquesta aturada seca en la que estem immersos. Després, el que sí que ens preocupa més és quin impacte tindrà això sobre el pressupost municipal de l'any 2010 a nivell de despesa corrent que puguem necessitar en algunes d'aquestes construccions que farem. És a dir, segurament això generarà alguna despesa municipal i hauríem de preveure què significarà això per l'any que ve, perquè en tot cas ens podria significar més dèficit a nivell municipal. Després hi ha una altra cosa, que és aquí fem una despesa de 2.345.000 euros, si no s'ha tocat respecte als números que tinc, a nivell de rehabilitació, reformes, instal·lacions elèctriques i alguna cosa d'aquestes. Concretament hi ha uns 2 milions d'euros que ens sembla que això correspondrien a la Generalitat, ja que són rams, remodelacions, ampliacions i millores, i això, tot i que entenem que s'han de fer i és correcte que es faci i s'avanci, però també ens agradaria un compromís del govern de cara a reclamar a la Generalitat d'aquests 2 milions d'euros, que en definitiva els avançarem, siguin retornats a la ciutat, perquè si no en lloc de 21 milions acabaríem tinguent-ne 19. Però entenem que les reformes que es fan s'han de fer, i per tant l'exemple clar el tenim amb la fusteria de l'escola Pere Mas. Aquesta seria una d'elles. Després hi ha alguna altra cosa. Nosaltres no entenem, segurament, suposo que és, i després hi entrarem més en profunditat en quin ha sigut el debat de les al·legacions que ha presentat el nostre grup municipal en relació al PAM, perquè en concret ens deien que no tant a la rehabilitació de Pere Mas com a la millora i adequació del camp de hoquei i herba, i al final s'han pogut fer. Després també volem dir, perquè crec que val la pena, que és el fet de la reforma urbana que fan vostès en el camí ral entre els carrers Cooperativa i Ronda Barceló, aquest 1.300.000 euros, que sens dubte això ens sembla que és una de les actuacions que estan dintre del que d'alguna forma necessitaria el Corte Inglés per la seva avinguda a la ciutat, que seria la conversió del vial en doble sentit, tant per la sortida de camions i alguna de les coses més que s'havia dit. Evidentment, entenc que això correspon a una de les millores necessàries per l'avinguda del Corte Inglés. M'agradaria que m'ho confirmessin. Després hi ha algun altre detall que potser no té massa interès, com és el tema de les cotxeres municipals, aquests 9.000 euros que ens sembla que no sé si ens correspon a nosaltres fer-los, però en tot cas dintre la xifra que estem parlant tampoc seria massa important. Aquí en definitiva jo crec que el senyor Mojedano ha comentat que algunes administracions s'havien sentit molestes perquè no havien pogut participar en la gestió d'aquest fons, i crec que segurament l'inconscient l'ha fallat, o no sé si pretenia dir alguna altra cosa, que és que evidentment la Generalitat aquí no s'hi ha vist implicada, i d'un grup com el nostre no pot deixar de dir que ens hagués semblat que la Generalitat havia de ser en tot cas qui havia de gestionar un fons d'aquestes característiques.